Bé, en certa forma, jo crec que el problema perquè no es pot arribar a un acord és la contradicció del discurs de la majoria sindical d'aquesta empresa, que s'amaga sota la pretensió d'aconseguir més dies de descans, però que en el fons el que es pretén doncs, és un increment del salari força important, força notable, a més amb una reducció d'hores de treball. No? Penso que aquesta és la gran dificultat. En certa forma es posa de manifest per no acceptar la proposta que nosaltres avui els hi hem presentat de facilitar els descansos, els 2 dies de descansos setmanal, per facilitar també els 30 minuts de descans a la jornada diària i per eliminar també o reduir les hores extres en excés que es realitzaven.